Només agrair la vostra presència, també la dels vostres acompanyants i la de tots els que estan fent possible aquesta diada, amb especial menció a la Mercè i aquest jovent que cada any ens acompanya, hereus, comilles i d'altres voluntaris. I aquí la comilla del poble li fa entrega del record perquè es presideix aquest any. Benvinguts, bona festa i bon profit. Una salutació ben cordial a tots i un parell o tres de petits comentaris. El primer comentari que volia fer és el record que teniu a les mans, que haureu vist que és un calendari amb fotos precisament d'aquesta festa que estem celebrant avui, però d'anys enrere.